l'envelliment és l'èxit de la salut, és a dir, si millorem la salut el que fem és que hi hagi més gent que arribi a gran, però al mateix temps tots som conscients que el gran repte de salut està amb la gent gran. De fet, qui consumeix més recursos sanitaris és la gent gran, la darrera etapa de la vida, i per tant el repte que tenim amb salut de fer més, de fer-ho millor, de fer-ho amb menys cost, aquesta triple A o aquest triple objectiu que tenim en l'àmbit sanitari, com fer més coses, més gent, més quantitat, més arribada, més impacte, com proporcionar serveis de més qualitat, amb més satisfacció per part dels usuaris i com fer-ho amb menys cost. Jo resumiria dient que és molt important partir d'un concepte d'envelliment com procés vital, en positiu i posant a les persones en el centre, treballar des de la interdisciplinaritat, i jo crec que tot l'àmbit de desenvolupament de tecnologia s'ha demostrat sobradament que guanyem tots quan treballem de manera interdisciplinar, tenir present tota la qüestió de l'edatisme digital i tot l'aspecte de gènere, involucrar les persones usuàries des del minut zero, que és on podríem tenir més guany tots, i especialment en aspectes d'avaluació multidimensional. Dona una mica de por, però realment si aconseguim que les persones participin de fi fins al final, jo crec que serà molt més valuós. I per últim, tot el tema de l'emoció i transformació, com pot ser útil per desenvolupar aquestes solucions significatives. Aquí les tecnologies poden i juguen un paper important. I clarament això es veu amb la inversió, amb recerca i innovació que s'està fent en aquest àmbit, i això els números canten. I aquí, des del punt de vista europeu, per començar, hi ha els programes de l'Horitzó 2020, el programa de recerca europeu, que té com el primer repte social el de la salut, el canvi demogràfic i el benestar, i on ha hagut una inversió en els últims 3 anys de 2 bilions d'euros, per exemple, aquí en l'àmbit més de recerca. Però en l'àmbit d'innovació i transferència de tecnologies al mercat, hi ha el programa AL, del programa d'Ambient Assisted Living, que és justament de TICs per envellir millor, que, per exemple, en els propers 3 anys, 2018 o 2020, farà una inversió de 700 milions d'euros. Desde IETGEL pensamos que es útil tener, digamos, es el momento de tener un cambio de paradigma, ¿no? Entonces, queremos pasar en un cuidado de la salud que actualmente está centrado en el profesional, no decimos que los profesionales no son importantes, absolutamente sí, pero queremos que, digamos, esté centrado en el ciudadano. Aquí no estamos hablando de pacientes todavía. La cosa que, digamos, como decía también en el café antes, la cosa que queremos es añadir, digamos, no años, digamos, a la vida, sino vida a los años, ¿no? Entonces, la cosa que queremos es que haya menos pacientes posibles. La cosa que, digamos, también queremos es intentar, gracias también a la ayuda de actores, como en este caso Eurecat, ¿no? O otros socios que tenemos en el consorcio, proveer, digamos, a lo máximo nuevas tecnologías que sean, digamos, aplicables al cuidado de la salud. Y esto yo creo que el último, digamos, su punto es muy importante, es, digamos, también lo que decía Laura antes, es el empoderamiento, ¿no? Tenemos todos derechos, naturalmente, a la salud, al cuidado de la salud, pero tenemos que ser capaces de poderlo llevar, digamos, nosotros mismos. Yo puedo manejar por mí mismo mi cuidado de la salud.